la pilota per sota i gol! Primer gol contra la violència. Avui, des de Convergència Democràtica de Catalunya i des de la Casa Gran del Catalanisme, hem organitzat aquest partit de futbol en el camp del carrer Menorca, aquí a Barcelona, una mica com a desgreuge del que va passar fa unes setmanes. Ho fem contra un equip que és el Rosario Central, d'Argentina, són argentins que viuen aquí, que van constituir en el seu moment aquest equip, Rosario Central, i que fa unes setmanes els van agredir d'una manera molt violenta, precisament en aquest camp. No van jugar contra un altre equip, la cosa va acabar, mai millor dit, com el Rosari de l'Aurora, hi va haver lesionats, hi va haver ferits greus, i Convergència el que ha volgut fer avui és fer un acte de desgreuge respecte al que va passar, però sobretot un acte de suport de cara a l'equip del Rosario Central i de cara al concepte de que finalment nosaltres el que volem és un país que visqui en plena convivència i volem subratllar aquests valors, diguem-ne, del pacifisme i sobretot de l'aposta per la pau que sempre ha fet el poble català. Catalunya no és l'agressió aquella contra el Rosario Central de fa unes setmanes, Catalunya és l'amistat i la germanor d'aquest partit d'avui diumenge, 8 de febrer, aquí al camp de la Menorca. Això és el que jo volia subratllar i la presència de tots nosaltres, Convergència, Casa Gran, va en aquest sentit. I escolteu, Catalunya és això, Catalunya és convivència, Catalunya és respecte, Catalunya és civisme, això és el que nosaltres volem, és el que hem de construir cada dia, no sempre és fàcil, però és el nostre repte i és la nostra vocació.